meu clàssic preferit és en Ramon Llull, pel que representa no ja com a creador, ja s'ha dit, del català literari, sinó com a home que revoluciona i trenca esquemes pel que fa a la seva època, pel que fa a la redacció, pel que fa a l'especulació, pel que fa als plantejaments filosòfics. És un filòsof, és un científic, és un místic, però sobretot com avança conceptes com se'n diu que és un avançat de la lògica matemàtica, per exemple. La seva Ars Magna és un compendi, vaja, una cosa portentosa pel que fa a plantejaments, a figures matemàtiques, a matematitzar una mica el pensament, i això, en fi, tots els llibres de l'art inventiva, l'art demostrativa, més enllà de la cosa novel·lística, que també realment és revolucionari, i tot una mica, m'imagino que ve de la seva formació cortesana, que tot i que ell la rebutjava, però té una marcada tradició trobadoresca, que fa que el diferenciï del món escolàstic, on ell es forma, on ell llegeix, etc. I això li dona una riquesa que es considera que precisament utilitza i domina una de les primeres llengües romàniques més elaborades i més madures, com aleshores passa a ser el català gràcies a ell.